un poema en dues parts que es diu Cales Morts i on he intentat recrear una mica la meva infantesa. A la vegada és un poema que planteja la problemàtica que per nosaltres, menorquins i illencs, representa aquest allau turístic que ens està despersonalitzant i està posant en perill l'equilibri natural de la nostra illa. Una citació d'Octavio Paz que diu «Llueve sobre mi infancia». Cales Morts és del llibre El Salobre. Vora el mar brau del nord, dret veig ploure la pluja. Rere aquest nus al coll s'amuntega la infància. No viurem ja mai més els hiverns crus de l'illa, ni el furtiu safareig nadarem mai més nus. Ara el temps esborbat presagia xurquesa i un retorn feliç als versos d'alça cambra. Corríem pels hortals d'espessa fruita lliures, jugàvem a foners per camps sembrats de cards. No sabíem alegres que fossin tan pobres, el sexe no era encara afronta ni pecat. Les vetllades s'omplien de contes i mites, el vent s'ensalistrava el cor ple de bondat. Fills del mar i la calç, amb camamil als ulls, descobríem els noms dels ocells emboscats. Ens vestíem de llum a les platges ardents. Amb sorres marilàvem gregament el cos, la sal creixia als patis verds sota el raïm. No sabíem que el món existia i que enllà de les costes de l'illa hi hagués altres déus. Un vell atles ramput em va obrir tots els ports. Vaig llegir l'Odissea entre mates i pins. On són ara els senders desvirgats de son bou o els tendals de canyís vora els verds tamarells? Sobrevolen a Daia sornuts gavians. Aquí encara hi ha gestos de guerra civil.